recaptar fons per investigar la malaltia de Duchenne. Aquest ha estat l'objectiu de la festa que ha organitzat la família de Lian en Llinars del Vallès. Tot i que Lian encara pot fer una vida normal, no passarà gaire temps fins que la seva musculatura comenci a deteriorar-se. El diagnòstic d'aquesta greu malaltia de Lian ara fa menys d'un any ha mobilitzat a molta gent del poble. El ayuntamiento se ha volcado mucho con nosotros, el alcalde nos ha ofrecido, bueno, pues para poder hacer todo esto, luego a nivel de redes sociales, la asociación y bueno, un poco del boca a boca, amigos, amistades y eso. Y la colaboración de entidades, de tiendas, de la gente del pueblo. Recogida de tapones que también hacemos, lo veo todo el pueblo, más parte de Barcelona. Els jocs i activitats s'han combinat amb la venda d'objectes solidaris que permetin continuar finançant investigacions. Tot i ser una malaltia rara, aquesta distròfia muscular és la més comuna i hi ha avenços en els assajos clínics i la investigació que s'està fent. Pels pares de Lian, aquesta festa és tot just l'inici dels actes que tenen plantejats organitzar.